que hem de parlar de televisió i el primer que hem de fer és obrir un capítol de rectificacions. Clar que sí, Carolina. És el que s'ha de fer, no? Quan les coses passen i s'ha de rectificar. Sí, perquè a més en este programa es diu coses que passen, doncs mira, passen coses, no? I és que, bueno, pues, en primer lloc, agrair l'atenció que sempre presteu a tot el que passa a este programa, perquè si no tindria tampoc massa sentit tot el que fem. Efectivament, tu feies al·lusió a una crítica que rebíem al nostre Facebook per part d'un xicot que desconeixem. Bueno, pressuposem que és un xicot, perquè com que no... Es fan identificar com a... Exacte, com a la... mirada crítica de Shorts. La mirada crítica de Shorts, efectivament. Pues això, ell feia menció a... No sé si recordeu, quan va visitar el nostre programa Maribel Vilaplana, la nostra companya, que nosaltres vàrem emetre un àudio que efectivament no estava fet per nosaltres, cosa que no es va aclarir en el moment, i aquestes presses del directe no es va aclarir. La persona autora d'este muntatge ens demanava una rectificació pública i un aclariment públic. Bueno, doncs queda fet. Efectivament, jo no sóc l'autor d'aquest àudio. El que passa és que, ahir ell deia que nosaltres ens volíem apropiar de l'autoria dels drets d'autor que no ens corresponien i aquestes coses, no? Nosaltres el que fem en la majoria dels casos és sempre agafar àudios que van circulant per la xarxa d'internet i nosaltres els utilitzem. Sí que és de veres que no es va citar la font, però com moltes vegades és que quasi no tenim temps ni de dir-ho, no? Sí, de fet, la majoria de les vegades no citem la font, de vegades no se cita. I res, ahí queda aclarit l'aclaració i la rectificació que ens demanava. Efectivament. Perquè ell, com molt que s'han de fer les coses, ens diu s'ha de rectificar en el mateix lloc i a la mateixa hora. Bueno, doncs queda dit públicament. De totes maneres, hem de comentar-li a l'amic de Shorts això que ja també ens havíem disculpat a través del Facebook, per escrit, ho havies fet, Carolina, i només també fer-li una altra aclaració. Ell ens acusa o diu que la música que usin a l'inici de la secció, esta que esteu escoltant en estos moments mentre jo parle, també diu que és una creació de la mirada crítica, cosa que és totalment falsa perquè és una versió de la banda sonora de la família Addams i pertany a Juliano Palma and the Blue Bakers. I a més és una música que vam elegir perquè il·lustrarà aquesta secció de televisió quan encara el programa no havia començat, quan s'estava ideant, concebent, quan s'estava parint, com aquell qui ho diu, i per cert, agradava molt la sèrie de televisió de la família Addams i van pensar, el Monster, de Monsters, van pensar que, una versió de Monster, de la seva sintonia, seria fantàstica per a poder il·lustrar aquesta secció. I sí que, evidentment, en això sí que hem de dir que està molt elegida molt abans de que existira el programa, de que conegueren l'existència de Mirada Crítica de Shorts i que, en fi, és una cançó, com diu el nostre Soler, de Juliano Palma. Doncs queda fet l'aclariment. Sí. Doncs ja està. Gràcies per la vostra participació. Sí, i tant, clar que sí. Disculpes de nou i, en fi, que per això estem, no? Tots ens enganyem i és just també rectificar quan ens enganyem i que, en fi, no ens donen emprendes en dir-ho i en rectificar. És que a més jo... I apreciem que estigueu ahí per a tot. Per això està al Facebook. Jo intentava en aquest moment aportar una altra cosa a Maribel i en aquest moment tu me dius, no, és que... I no se va fer el moment, però bueno... Les coses del directe, les coses que passen, espereu que ens entengueu també. Sempre, mai ho fem de mala fe, que això també és cosa important. José Masoler, ara sí que anem a les notícies de televisió.